Saludem des del pavilló municipal de Guadassuar. Avui l'equip d'Esport Base està ací per apropar-nos i conèixer un poc més el que és aquesta escola de bàsquet ací en Guadassuar. Un club que ha viscut les seves glòries en l'equip sènior i que avui els exjugadors i entrenadors pues, s'encarreguen de portar cap endavant aquesta escola de bàsquet en les categories inferiors. I tenim al costat nostre ja pues, un home que en el primer equip ho va donar tot en aquests bons temps del bàsquet de la comarca. En Bernardo Espí, què tal, Bernardo? Hola, bona esperada. Molt bé. Un home que té la camiseta si pitjeta en el seu número si n'este pavelló i que ara es dedica pues, a entrenar xicotets per a matar un poquet el cuquet de lo que ha sigut el món del bàsquet. Sí, per intentar ensenyar un poquet pues, tot el que m'ha après durant aquests 30 anys que he estat jugant a bàsquet i pues, algo mos quedarà i trencar el gusanet que tu dius. Algo has après i molt, no? Algo après, algo sí, après. Algo has après. Algo après. Perquè en totes les professions, Nardo, no saps mai prou, no? I crec jo que en l'esport passa igual. De fet, estic aprenent encara de xiquets. De xiquets, no? Xiquets m'ensenyen coses, a vegades. Quasi tot l'esport és com a entrenador, no? Com a entrenador estic poc. Sí, poc, perquè la meva feina tampoc me... permet, no? Tampoc me permet poder-ho fer. Ojalà hi poguera, però no puc. Però porta un any. Porta l'equip més xicotet, que són els pre-benjamins, els més xicotets, els més nanos de tots, i es porta un any i la veritat estic molt content per l'evolució que estan fent. I la paciència que tindràs també, no? Paciència un poquet, sí, la veritat. Hay que tindre un poquet de paciència, però bueno, tot juga, tot juga. Costa més això que jugar o és molt diferent, no? És molt diferent, és molt diferent. És una altra manera, perquè jo estic entrenant-los i estic veient el que faria, però claro, has de tindre la teua paciència per explicar-los que això és aixina, que allò és aixina, que l'altre te se'n va per ací, l'altre s'encanta allà. Un poquet complicat, però bé, són bons xiquets. No bons xiquets, tens que fer de pare, de tutor, sí, d'entrenador... Un poquet de tot, no?, perquè vagin bé. Sí, un poquet de tot. Però al fi del cap és, estàs fent bé per els xiquets. Sí, sí, estic fent bé pel xiquet i pel club. I pel xiquet i pel club. Sí, el club de tota la vida teu, no? Ja, jo estic així... Bueno, jo vaig començar en Carlet, he estat jugant a nivell professional, però me'n vaig vindre a Guadassuar per qüestió de que vaig conèixer la meva dona i a partir d'ahir pues, ja m'havia cansat de jugar a aquest nivell i clar, la meva dona sí, pues, me vaig quedar. I encantat d'haver-me quedat en Guadassuar i haver estat tots aquests anys. Sí, pràcticament, perquè jo sé que has sigut sempre la insígnia d'aquest club, tu. Sí, sí, bueno, es pot dir així. Jo sí, sí. Mai vull fer-me més del que jo crec que sóc, però bueno, la gent jo crec que està prou contenta amb mi en aquest club. De fet, quan me pensava en la camiseta va ser una passada. La gent no m'esperava mai que arribàrem a aquest punt. Les lesions no t'ho van permetre continuar? Sí, va ser jugant l'últim any que em vaig trencar el tendó d'Aquiles i a partir d'ahir ja vaig dir, ja 42 anys, tendó d'Aquiles trencat, 4 mesos de recuperació i a partir d'ahir ja me se va apagar la xispa. Ha canviat molt l'esport este, Bernardo? Sí, ha canviat molt. Ha canviat molt. Ha canviat molt. De quan jo es començava a jugar ara, ha canviat una animada. Ha canviat una animada. Bastant. I aquest canvi també heu notat en els xiquets, que ha evolucionat molt. El canvi... Jo el que passa és que al jugar 30 anys he notat el canvi de quan jo era xiquet, el tremig i quan he acabat. Quan he acabat. La gent ara, la veritat, corre més. Corre més, se passa més el valor. Quan jo es començava, el base estava botant el valor i la clavava al pivot i era un poc més o menys això. Ara se corre més i n'hi ha més... Tens que estar més preparat en tots els conceptes. Més físicament, sí. I els entrenadors també, avui entrenadors ben preparats, no? Sí, perquè n'hi ha més tecnicismes, n'hi ha més moviments, n'hi ha més històries i antes era un poquet més fàcil, la veritat. Però tot això és benefici per tots aquests nanos que tu ara tens. Tot això és benefici perquè sí, perquè ara els xiquets jo puc ensenyar-los seu i millorar un poquet més. I et trobes ara còmode i a gust entrenant? Sí, sí, me trobo, la veritat, prou còmode, prou a gust, però ja t'he dit, ojalà i tinguera més temps.
que no tinc. Perquè no és que portaria uno, podria portar hasta inclús dos equips, si, sí. Si pogués ser. El que el Nardo fa el que pot, no? Però dins de lo que pot... Ajudes estic, a lo que siga el club i, en, i, sí. Enca, i encantat, no? Perquè encantat. Vagis també que tens un xiquet també que està... Sí, així. Tinc el meu Bernat, que també juga en els alevins, i molt bé, la veritat. Superintegrat en el bàsquet, ell tot és bàsquet, bàsquet, bàsquet i bàsquet. De fet, veiem partits junts, li encanta el baloncesto. Li té que encantar, perquè sí, des que va néixer, que era de Bolquerets, sí, la sí, mama sí. el portava a veure els partits. Sí. I quan anava a veure el tio també, perquè sí, el tio, exacte. El pare, és que, sempre estava... És que el tema està ahí, que en la meva família jo tinc els meus germans també jugaven i ara a banda els meus cunyats pues, també han jugat. Entonces, el meu fill m'ha amat el baloncesto per tots els costats. És port, impossible. Qui es porten millor, els pares o els xiquets? Els pares o els xiquets? Sí. Ahí estàs posant-me un poquet... Sí, home. Els pares també fan la seva labor, sí, també sí. És important. Jo crec que és un deport més pacífic que el futbol, que hi ha més, un poquet sí. Més d'agressivitat en l'entorn. A veure, anem a veure, és un esport de contacte. Agressivitat, pues... els pares tenen que entendre que els xiquets estan així per ensenyar-se. Sí, que sí. Si el teu fill no va com tindria que anar, tampoc és que cal far-te el cap en això, que hem de vindre a divertir-se. Agressivitat, pues sí, sempre n'hi ha. Pares un poquet més agressius, pues sempre te pilles algú, però jo crec que no volia dir-te si menys o més que el futbol, no vull que entrar en aquest debat, no ho sé. Lo important és que estiguin així, que es formen. Exacte. Educar i formar, aquesta és la paraula més exacta. Els xiquets que jo tinc, que estan ben educats i es porten prou bé. Però són xiquets de 6 sí, anys, sí. 17 anys, i tenen les coses. La responsabilitat és teva, perquè tu tens que fer de mestre, d'entrenador, i tens que fer de tot. Però tot. Jo sóc una persona que té paciència, tinc paciència sí, per això. De fet, jugant a bàsquet m'ha anat molt bé tindre paciència. Jo que t'he conegut 20 anys, el puc afirmar jo això. Molta paciència sempre, sí. Perquè rara vegada ha perdut els papers en un partit. Sí. I ha tingut motius moltes vegades, però... Però t'has aguantat, no? En això la paciència també juga. És bonic, jo penso que un xiquet, si li expliques les coses en vés de xillar-li, sí. Traus... Millor rendiment, no? Xillar no n'hi ha que xillar a ningú. Jo no sóc partidari de xillar a ningú. N'hi ha que explicar, n'hi ha que explicar. I ensenyar i dir-li per què per ahir. Ja està. Aquest sí que és que estarà bé aquest programa, què es diries? Si diuen, bueno, pues a mi m'agradaria jugar al bàsquet, què es diries, Nardo? Pues que endavant, que és un esport molt bonic, que a mi m'aporta molt i no res, que no se'n vagin a altre deport, que se'n vinguin al baloncesto, i on deu de suar, pues millor, perquè ens fa falta gent. Voldries que el teu fill arribara on has arribat tu? Voldria que el meu fill arribara on tinguera que arribar ell. Ja t'he dit, Pasqual, només en agradar el bàsquet, per mi ja és molt. Mentre està... Tinc molts amics que els fills han sigut jugadors de bàsquet, inclús millors que jo, i els fills han anat a jugar al futbol o a atletisme o no volen fer esport, jo tinc la sort que el meu fill està en el que a mi m'agrada. I això per mi ja és prou. És mentre estan dins d'un pavelló, no estan en el carrer. Exacte. Així s'ensenyen, i al carrer s'ensenyen altres coses. Només que s'ensenyen coses bones. Només que s'ensenyen coses bones. Pel carrer jo no sé el que se puguen ensenyar. Jo quan anava pel carrer me n'anava a jugar a baloncesto. Sí, però... Algun la vida de quan tu jo era baloncesto avui ha evolucionat molt també. Ha canviat prou. Bernardo, bueno, ha sigut un plaer tindre-te així. I per mi també, tornar-te a veure, per qual. Després de tants anys. Exacte. T'he entrevistat com a jugador de bàsquet i avui t'entrevista com a entrenador. Per a mi és un plaer, Bernardo. Igualment. Pues que continuï tot igual que està, que disfrutes en el bàsquet i que tinguis tota la sort del món en estos igualment. Xifres. Doncs ja hem pogut veure que conegut alguna cosa més de Nardo, que jo a vegades no coneixes prou, i també coneixer alguna cosa més del que és el club de bàsquet de Guadassuar, que he estat molts anys pues, vinculat pràcticament en la meva professió i en este club de bàsquet. Pues, continuem parlant amb més personatges ara, en un moment d'estar així entre nosaltres el president. We'll be right back.
Pues continuem des del pavelló municipal de Guadassuar parlant de bàsquet. I si volem parlar i estendre-nos parlant de bàsquet, pues és un home que pràcticament ha corregut tot el que és el món del bàsquet. Jugador, entrenador, ara és president, també va estar de comentarista en esta casa, parlant en els programes informatius esportius de lo que era el bàsquet de la Comunitat Valenciana. Estem parlant, i segur que el coneixen tots els que saben de bàsquet i estan clavats dins del bàsquet, que és José Luis Descartí. Què tal? Bona nit. Bona nit. Mira, un any més en la picota. Pues quants anys podríem dir que José Luis Descartí porta en este club de bàsquet de Guadassuar? Pues uns 43, 44 anys. Bueno, pues haurà passat tota una vida, tota no? Una vida. Tota una vida, així. En aquesta vida, pues, coses bones, coses males, i ara, des d'entrenador, has passat a... Sí, no, en aquests anys s'han fet... començàrem així en la Ribera, fèrem l'equip, hem estat en bones, en males, hem hagut temporades molt bones, temporades molt ruïns, però bé, tot passa i al final de la correguda sempre és tot bonic. I si no hi hagués gaire homes com tu, pues a lo millor no hi haurien els clubs que hi ha. I, no, i en un com este, no? No, però jo et puc dir que igual com estem jo a Guadassuar, en carrer n'hi havia unes altres persones, en carrer Cent, en CMC, en tots els llocs n'hi ha una persona que se dedica i no ho mira per interessos, sinó perquè li agrada, o per la família, per el que sigui, o per veure la gent com evoluciona. Nosaltres fem un deport que és per educar a xiquets més encara de que passen d'escola a entrar dins d'un deport. I el que feu ara és educar en aquests equips. Quants equips té el club de bàsquet de Guadassuar? En aquest moment som 7, més els veteranos 8, més les xiques que entren a l'any que ve a volta, 9 equips. I que pràcticament s'ha començat, és que ara ja a poc pues vas que vaig a creixent el club. Tu imagina que nosaltres començàrem fa 40 i pico d'anys i érem un equip només. Sí. Avui som ja 80 jugadors i a l'any que ve, si no passa res, 9 equips. I que... En un poble de 5.000 habitants tindre 9 equips, això és per alçar tres sombreros. I com ho aconseguim? Com feu que els xiquets vinguin al club? Pues fent, els entrenadors fan una monotonia, que els xiquets els agrada, se ho fa en plan de xocs, per divertir-se, i és una, totes les setmanes és el mateix. Parlava en Nardo i diria que ara avui un entrenador ja té que estar preparat perquè s'ha evolucionat, igual com totes les coses en la vida. Sí, de fa 5 o 6 anys ens obliguen a tots els entrenadors a tindre el títol d'entrenador. I en el títol d'entrenador tens moltes assignatures de totes les classes. Tens hasta infermeria, abogat, tens que fer de tot. Perquè en un moment donat has de saber on has d'anar, com, fer un recurs i has de saber-ho tot. I això és molt important, no? Sí, sí. Pel club, per xiquets i per tots, no? Sí. No, però al final de la correguda t'ho torna a repetir. Els entrenadors se ho passen bé i si els xiquets arriben a casa i diuen que se ho va passar bé, l'entrenador content i els pares també. Sí, si el xiquet disfruta fent el que li agrada, jo crec que el club, i quan tu eres el màxim representant del club, pues, i no va haver una queixa, segur que tot funciona bé. Home, tenint en compte que jo m'emporto tots els puros, me'ls emporto jo, tant d'entrenadors com pares, com xiquets, tots els problemes me'ls emporto jo, però no me sap mal. Al final de la correguda és el mateix, ja porto molts anys i l'esquena ja està ampla i no hi ha ningun problema. Quants entrenadors té ara en aquests moments? Ara en Guadassuar som, set. 8 entrenadors. 8 entrenadors. Pues ja és una plantilla d'entrenadors molt important. I et puc dir que es comença de l'edat de xiquets que tenen 3 i 4 anys fins a un que té 55 anys. I què vol dir? Que el més xicotet el més gran? Se'n va en diferència de 3 a 55 anys. I qui són els que donen més feina i menys? Feina no en dona ningú. No. Els veteranos que són més pillos, doncs ells són els que més pel sac te donen, però bé, al final la correguda mos ho passem tots bé. Tot bé, perquè sempre ha sigut una família el club este, no? Home, tenint en compte que nosaltres hi ha molta gent que no juga a bàsquet i si demà li demanarem un favor, el tenim en seguida a primera línia ajudant-nos en tot el que faci falta. Així en Guadassuar ha passat molta gent a jugar a bàsquet i de fora de les rodalies també hem vingut a jugar
I avui en dia ens veiem, ens saludem, ens anem de sopar, el que faci falta. Sí, com el cas de Nardo, que va venir del carrer de Carleta, sí, va passar, va acabar la seva carrera així i de munt es va casar així, sí, sí. Guadassuar. No, antes de jugar a bàsquet, ja, ell ja festejava en Tere. Sí, en Xefer. I quan resulta que en Guadassuar hi havia bàsquet, doncs diu, pues ja que estic així, doncs me'n vaig a jugar a Guadassuar. I així, doncs, pues, a banda que l'agarrarem amb els braços ben oberts, ens ha donat tot el que ens ha pogut donar un jugador. La prova la té és que té penjat la camisa i dalt. Sí, l'ha pogut per jo. I tots estem molt agraïts a ell i ara pues, esperem que ara el mateix que ha fet el jugant de bàsquet que ho plantiqui que en els xiquets xocotets. Què és més difícil, ser entrenador o president? No, l'has ficat difícil la pregunta. Bueno, vaig deixar-te temps perquè no ho penses. No, jo què vols que et digui? President és una cosa i de jugador o entrenador ja és diferent perquè ahir te divertixes, així és el que t'he dit abans. Són tot problemes i tens que solucionar això, tens que solucionar allò, els pares te diuen, els xiquets te diuen també, però al final de la correguda, quan s'acaba el dia o s'acaba l'entrenament, tot està solucionat. Vull dir que no hi ha cap problema quan s'acaba el dia ni quan s'acaba la temporada. Si estàs d'entrenador, doncs només tens aquest problema. Si estàs de president, doncs ja t'has d'enfrontar ja en els ajuntaments que han passat, perquè han passat molts ajuntaments. Sí, en 40 anys han passat. I en tots els ajuntaments no han tingut mai ningú problema. Al contrari, sempre ens han donat facilitats, perquè si no tinguin facilitats no estaríem on estem. No, no, però és que hi ha que donar facilitats perquè vosaltres també esteu fent una llavor molt important en l'esport. Si, sí, sí. Si l'Ajuntament el tanca la porta, doncs apaga i vamonos. Jo l'únic que sí que et puc dir és que els ajuntaments, tots els que han hagut a Guadassuar, no s'han dedicat al baloncesto, s'han dedicat al baloncesto, al futbol, al frontenis, a tots els deports que hi ha en Guadassuar, han donat tot el que han pogut. Sí, perquè... Perquè quan no n'hi ha, doncs no n'hi ha. I els ajuntaments doncs, te donen el que poden. És el normal. És que et dic que donen a tots, perquè tots són veïns del poble i tots paguen els impostos. Sí, sí, sí. I és normal això. I després jo et dic que els diners més ben gastats no és perquè estiguin en el deport, però en el deport estan molt ben gastats els diners perquè és el que t'ha dit abans. És l'antecediment dels pares als fills. A donar, seguir la mateixa educació. No, no, per tu, per mi també. Jo soc de la mateixa opinió que eres tu i no tinc ningú vincle en el deport, sols que treballar de periodista i prou. Estem ja en una etapa de la temporada ja pràcticament acabant. Sí, mos queda esta setmana el que és els equipos sèniors i el cadete i els altres acaben a principis del mes que ve. El que és l'escola. Sí. I el que és el primer equip o el segon equip, pues, no mos així molt bé la temporada. Es pot dir més negativa que positiva i l'escola, pues, te puc dir que avui per avui els resultats són prou bons. Dic que l'alegria ha sigut l'escola i la decepció un poquet el primer equip, no? Sí. No, el primer i el segon. Perquè l'escola en aquests moments tenim a dos equips de punters i després els altres estan un jugant una fase de primers i segons de la primera fase i esto, pues, el cadete quedarà pues, lo més segur que entre els 4 o 5 primers. Això és una bona notícia, no? El que és l'escola sí que ha triomfat. L'altre, per l'any que ve tornarem a veure... A veure de quina manera o si de dos en fem un. És que se'm passa una cosa, José Luis, que si aquests gestos que estan darrere vosaltres ara entrenant i els més xicotets que portava Nardo, si arriben a jugar algun dia en el primer equip, aquests són els que senten la camioneta que va ser la fornal que quan tu estàs. Mira, jo sempre ho he dit una cosa que no sé si m'ha sentit una volta a contar-te-ho, que per tindre una escola tens que tindre un primer equip. Sí. I per tindre un primer equip tens que tindre una escola, perquè al final de la correguda els xocotets el dia de demà són els que jugaran en el primer equip. Claro. Entonces, el que estem fent és la llavor de baix per després que continuar-la en el primer equip. Sí, però això sí que és quixen, que han estat des de prebenjamins, com els que porta Nardo, quan t'arriben dalt, això senten al club. Sí, no, això sí. I més del poble. Tots són del poble. Això són a l'hora de jugar en el primer equip, són els que... Ojalà arribaren a jugar, per exemple, sí, no sí. Desperdiciar ningú, però n'hi ha equip que m'agradaria voler jugar en el primer equip. Mm-hmm. De l'escola que tenim, m'agradaria voler jugar perquè es veus que tenen talla, que tenen ganes. Per exemple, estos que estan així ara són cadetes de segon any i n'hi ha molta altura i saben de què va la cosa. I que això sí que és el millor, d'ací 5 o 6 anys podien estar en el primer equip.
Esto, si no passa res, l'any que ve juguen en júnior, ja n'hi haurà jugadors que jugaran al primer equip a reforçar ja. Això és molt important, no? Sí, és la idea que portem, que juguen en el seu equip i després reforcen el primer. Perquè en bàsquet, la diferència que n'hi ha en el bàsquet és que no tenim més que 12 fitxes, però ne tens 12 en l'equip de darrere. Sí. I te pots rehabilitar si te falta un jugador o... Pues la garra te baix i el putges. La garra i el putges. Que això també hi ha que veure, i damunt d'això, doncs, va agarrar... El xaval va agarrar experiència per estar en el, sí, sí. En el primer equip. I és una, i és el que tu dius, és una experiència perquè el xiquet el dia claro, de... Claro, claro. I sí. Se'n va a casa i diu, bueno, jo avui he jugat 5-10 minuts sí, sí. En el primer equip. No, i se'n va en il·lusió, encara que la setmana s'ha obert, tinc que tornar a on estava. Sí, no, no. Ells no tenen, en això no tenen problema, perquè els equips tots són una pinya, són una quadrilla d'amics, a banda que són amics de diferents quadrilles, però quan entren així fan una pinya tots junts i ahí ja no n'hi ha ni equip ni res. Tots som amics i quan s'acaba el partit se'n van de sopar o se'n van de festa i el que faci falta. Els pares i la mare també hi ha bona sintonia en el club? Els pares, en el que és l'escola, sí que apoyen. El que és ja... El primer equip? Ja el primer equip i l'altre ja costa de portar-los a veure els partits. Perquè jo he vingut així i en la tribuna hi ha hagut molta gent d'aquests d'un partit. No, en els partits, el que, els pares, una cosa, el que és l'afició, sí que n'hi ha molta afició en el primer equip, en el segon, en l'escola n'hi ha molta afició, però els pares són més participatius en el que és l'escola. En el que és l'escola, clar. S'han de portar i un dia has de portar la caireta en el cotxe, doncs ja... Uno no pot portar tres caïres, com exemple. No, no, si no... I si passarà algo, pues... El conductor té que anar a peu, no? El cas més complicat. Però això és molt important, que col·labore en el desplaçament el pare, que no siga sol tota la responsabilitat per l'entrenador o pel president, no? Bueno, jo t'ho dic que avui per avui el que és els entrenadors i pares estan prou compenetrats. Avui està la informàtica, està el WhatsApp, per WhatsApp comentem, se comenten coses, i pels partits ja hi ha gent ja sabent on van, com, de quina manera. No com antes, que havies d'anar casa per casa a explicar-li les coses. Un dia en el WhatsApp fas un grup i estan tots enterats. Dius que a la pròxima temporada hi haurà un equip de femení, perquè un club de bàsquet no pot deixar a les femenines fora. No, anem a veure. El problema va estar en que les xiques aquesta temporada no han jugat perquè se n'anen a la universitat ja. Després ja n'hi havien altres que no sabien com, de quina manera. I altres eren festeres de l'Assumpció en guany, entonces ho deixaren un any paralitzat i l'any que ve ja estem en elles que se va tornar a fer l'equip. Perquè això és important, no, també, que un club pues, tingui també femines, sí, femines en el seu. És que el que és en la base de l'escola de xiquetes xocotetes ens costa molt, perquè la gimnàsia rítmica absorbeix molta xica. I entonces, hasta que no arriben a una edat que hi ha més majoretes, no s'agarren al bàsquet. Ah, que vol dir tu que en l'escola de baix, per exemple, a l'Evis o Premenjavis no hi ha xiquetes. N'hi ha dos o tres xiquetes, però predomina més a la gimnàsia rítmica. Sí, perquè en tots els coses. I si és un poble, xicotet, encara costa un poquet més, sí. No? Però així ni tot. Nosaltres ja hem tingut ja tres fases d'equipos de xiques en Guadassuar i no tinc mai ningú problema. Et fa una publicitat de captació de xiquets per al club? No, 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 no l'han fet, perquè tant un col·legi com l'altre treballen molt el bàsquet dins dels col·legis. Això és molt important, també. I els xiquets, doncs, tots els anys sempre arriba un grapà de xics que diuen, volem provar. Mm. I això és com el Titi, qui prova repite. Sí. I així ho ha de jugar, el que toca bé el bàsquet a jugar, s'enganxa. Sí. I veure xiquets així, no? I veure clubs. Si es treballa, lo important és el comportament dels entrenadors i el treball. Si un entrenador treballa bé i els xiquets es venen a gust, això és la millor publicitat que hi ha, que un diu a l'altre, el de costat. Sí, sí, tu sí. Què fas? Jo jugo a bàsquet allí en el club de Guadassuar i què tal? Bé, molt bé. Això pues, s'agarra i prova així, sí, sí. I s'abunda. I això és la millor publicitat. I després que vas per ahir també a jugar i fas moltes amistats en altres clubs, en altres gent, mm. I és una dinàmica. A mi m'agrada molt el sistema que portem, a banda que estic clavat així dins, però... Sí. El sistema que portem a tots, tant d'entrenadors com a jugadors, m'agrada la dinàmica que porten. Els entrenadors tot bé, no tindràs cap problema, que ells tots són exjugadors, no? Que els entrenadors tot bé. Sí, perquè tots són jugadors i la meitat de Sant Joan són els veteranos també, que encara no han deixat de jugar. No, no. Perquè tenim un equip de veteranos que l'any que passat quedarem campions i guany estem a un partit de tornar a guanyar la Lliga, sinó que no m'ho podem queixar. Qui està d'entrenador en els veteranos? Presente.
Era per si me s'havia escapat algo. Bueno, este és molt polivalent, perquè té entrenador, fa de president, ha fet de tot tota la vida, per això li preguntava, dic, este no és capaç de buscar els veteranos un entrenador? Bueno, ja que serà molt actiu, no? Sí, mentre no tinguem ningú problema de primer any ni res i puguem estar actius, doncs així estarem donant la canya. Sí. Jo espero que algun dia algú me relleve, sí. I a veure si algú es fa avant i me relleva a mi, perquè ja són molts anys i el bonic és que entra alguna persona que jo el pugui ensenyar perquè se quede en el sistema i que no se'n vagi tot el... Que estaries al costat d'ell. Sí, no, des de luego. Ja ho he intentat en els dos fills meus i no he pogut tenir. I en Ximo Chape perquè se'n va anar allà a Córdoba, si no sé, i sí que s'havia quedat. S'havia quedat, no, sí, però... Si tingués així a Ximo Chape i tingués d'anar dos, tindries ja la columna vertebral de tot això. Ja sí, entonces sí que m'ho deixava per al concertament. Què series a aquest xiquet que en estos moments que li agrada el bàsquet, el Guadassuar, i què consells li donaries? Diries, vine, prova, i si t'agrada, què dius, si no? A mi, nosaltres, quan comencem la temporada, venen xiquets nous i els pares parlen amb mi i us dic, mira, no me pagues la cota hasta que no passen per almenys 4 o 5 entrenes. I si el teu fill vol jugar, entonces pagues, però mentre oblida de pagar la cota. Els diners és el menys important, és el que al xiquet li agrada, que se disfrute. I que disfrute i que siga feliç jugant, fent esport. Per això t'he dit antes que n'hi ha molts xiquets que venen, proven i ja no se'n van. No se'n van. Això és el més important. José Luis, president, entrenador, que ha sigut un plaer estar ací i parlar igual amb Nardo que tu, que són dos homes que al llarg de la meva carrera jo, doncs, ha estat amb vosaltres també. Doncs moltes gràcies i hasta la pròxima. Tu és el que metes sempre a la Diputada. I enhorabona per tot el treball que esteu fent per aquests xiquets que acaben d'arribar al món de l'esport. Vale. Bona nit i gràcies. Us hem pogut conèixer alguna cosa més del que és l'escola de bàsquet de Guadassuar, perquè el reste, els personatges que hem tingut, són personatges que valen la pena que estiguin dins del món de l'esport i en el bàsquet. Per la nostra part, agraïm l'atenció que hem tingut en nosaltres, ens despedim de si, donant-los les gràcies a vostès per aguantar-vos una setmana més. Gràcies per la seva atenció i molt bona nit.